Continuem a la finestra. A Olot, les festes de Nadal acaben amb la marxa nadalenca que es celebrarà aquest cap de setmana. Ara el que volem és conèixer una mica més aquesta activitat i per això ens acompanyen l'Oliver Dominico, que és el director tècnic de la marxa nadalenca, i en Jordi Figueres, que és de l'Associació de Veïns del Barri de Sant Francesc. Benvinguts. Hola, benvinguts. Gràcies. Expliqueu-nos una mica. Aquest any la marxa sortirà de Plaça Catalunya i tenim, com els altres anys també, dos recorreguts. No? Expliquem una mica per on passaran. Començo jo, Jordi? Sí, molt sí. Bé. Sí. Doncs sí, efectivament, igual que l'any passat, tenim dos recorreguts. Un que és més llarg, d'uns 7 quilòmetres, que la gent podrà optar a fer-lo corrents pels més competitius i caminant. I el segon recorregut, que és d'un quilòmetre, més cèntric, més curt, evidentment, doncs, que és principalment per la gent amb mobilitat reduïda, la gent que tingui alguna incapacitat, que vagi amb cadira de rodes, però que vulgui també gaudir d'aquell dia, que suposem que també farà bon temps i que la gent doncs, podrà participar en bones condicions. Per tant, tothom qui vulgui pot participar, gairebé que podem dir que no tenim excusa. Exactament, tothom pot participar, sí, sí. De fet, és el que va passar l'any passat. Aquest any també estem treballant amb hospital i hospici perquè puguin renovar la seva participació i puguin venir i gaudir totalment gratuïtament a fer l'activitat aquesta i passant per la xurreria Jofre per fer també una degustació de xocolatada i xurros aquell dia. Una mica el que dèiem, que no tenim excusa per participar. Una altra de les coses que fem sent una marxa nadalenca és que demanem una mica, no?, que la gent porti atrets o que la gent es disfraci per acabar de tancar tot aquest ambient nadalenc. Sí, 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 perquè l'any passat, ja que estic al càrrec de la cursa a nivell tècnic, aquest any serà el segon any, hem conservat la part aquesta de disfressa i donarem un premi a qui vingui disfressat de la millor manera. Sí, sí, ho conservarem i ho tornem a fer. Jordi, una mica, explica'ns a nivell històric, quant de temps fa que vam introduir tot el tema de les disfresses i que vam començar a pensar en la marxa? Introduir el tema de les disfresses ja el primer any. Crec que és la onzena. Onzena edició, sí. Aquest any serà la onzena. Aquests tres beneïts benaventurats, que podrien dir-ne en Quim, en David i en Jordi, vàrem començar a programar la marxa nadalenca ja des del primer moment amb un disfraç concret. L'any següent, un altre disfraç. Sempre disfresses del tema que és, no? De Nadal. I cada any hem fet amb una disfressa diferent. Ens agrada que les persones que continuen aquesta marxa, també a l'essència aquesta de la sembla que la conserven, i bueno, que ens feia una mica de por, perdó, por, no, perquè nosaltres ja des d'un principi van dir que comencem a renunciar a fer-ho, i van sortir aquesta persona i altres, i van dir ens posem al davant d'aquesta marxa. Bueno, els hi vàrem intentar dir, si podeu, sisplau, respecteu això, això o l'altre, ho han fet i han introduït algun canvi que jo crec que és molt important, sobretot a la sortida i l'arribada. És un espai, jo crec, molt important i poder més acollidor i més cèntric de que pas el que fèiem nosaltres allà al Correus i al Casal. Museu del Sant. Sí, allà quedava potser una mica apartat. Sí. I aquí doncs l'apropem una mica del centre perquè fem sortida i arribada des de la plaça Catalunya. També s'ha de dir que doncs, hi ha alguna gent també que s'han incorporat des de l'any passat, que són espònsors o col·laboradors nous i que estan més ben situats cap allà i que ens han demanat doncs, de veure si la podien desplaçar una mica cap allà, que és també més cèntrica. Però vull dir que l'essència del que és la marxa nadalenca es conserva, perquè el circuit és el mateix, tant que sigui el circuit d'un quilòmetre per la gent gran o la gent amb discapacitat o mobilitat reduïda, o que sigui el circuit de 7 quilòmetres, és exactament el mateix. Vull dir que això sí que es conserva. També s'ha de subratllar que hem guardat també l'essència de la cursa, que és col·laborar amb una ONG, i en aquest cas tornarem a col·laborar amb els de Càritas a Olot. Vull dir que ens hem compromès a seguir treballant de la mateixa manera i conservant el que es feia, i ho fem. Comptem amb una mica més de col·laboradors aquest any que l'any passat, també perquè hem tingut més temps per poder treballar-la. Sí. L'any passat us recordo que la vam fer a finals de gener, que la gent deia, es fa, no es fa, és que sí, però és que es fa, sí. I s'intentarà conservar. I aquest any hem recuperat
la data, que és el segon cap de setmana després de festa. El diumenge després de Reis. Ah, exactament. Eh? Sí. Llavors, per cremar també una mica els torrons, sí, no? I rebaixar una mica el pes que hem agafat de més, no? Però fins i tot hem recuperat la data amb la qual es feia abans, ja que hem tingut més temps i que això també, al tenir més temps, ens ha permès incorporar també més col·laboradors i més gent que ens ajuden a mantenir i a tirar endavant. Així ara sí. Veiem imatges d'altres anys, Déu-n'hi-do també la de gent que s'anima a venir disfressada i que, sí, sí, sí. I que manté una mica totes aquestes tradicions que havíem generat des de l'inici amb la marxa nadalenca, una mica això que dèiem, no? Que hi ha hagut un relleu en l'organització, però que la gent de peu, la gent que participa a la cursa, gairebé que no el nota, més enllà del canvi de la sortida, la resta es manté les essències, no? El que passa que poder aquest any, aquelles persones que organitzaven la marxa abans que ells, poder ens veuran les veuran fent la marxa com a persones, com a participants. Sí, no els veuran organitzadors, que és molt important. El relleu ja està bé perquè bueno, tothom té dret i tothom té una edat i comencen a canviar les coses i hi ha gent jove que poden fer el mateix o millor. Gràcies. Que pas això. Per tant, sí, home, perquè nosaltres tenim una edat, jubilats tots ja i, bueno, i comencem a dir, bé, repartim una miqueta. Tot i que no sortim, des de davant del Museu dels Sants, continuem col·laborant amb ells també, eh? Sí, bueno, ja m'ho imagino. Parlat amb la Teresa d'allà, responsable del museu, i li hem demanat a veure si aquest any també estaven disposats. En David també va trucar amb el regidor per a veure si hi havia la possibilitat de, com sempre, de que la gent que participi amb la marxa, després ensenyant el dorsal, pues, pogués anar al Museu dels Sants per poder fer una visita gratuïta del museu. Això també s'ha conservat. Vull dir que jo crec que mantenim quasi el 100% tot mantenim incorporació o els objectius que hi puguin haver des del principi es mantenen i es treballen en aquest sentit. Potser una cosa nova és que aquest any hem convidat doncs, els que van guanyar tant home com a dona la cursa de Sant Lluc, a venir a participar a la marxa que és més competitiva. Els hi hem demanat també amb els que van participar amb els 10 quilòmetres del Clonatació Olot, que es fa al mateix moment de la mitja marató, doncs tant el primer com la primera també els hem invitat, o si no l'hem fet ho farem, perquè vinguin i que participin, perquè la intenció també és donar-li un aspecte una mica més competitiu a la part competitiva i fer com una mena de petita lligueta entre les dues o tres curses que hi ha aquí a Olot, incorporant doncs, el primer o la primera, i la primera per intentar doncs, arribar una mica més en aquest sentit, que és potser on hi ha menys gent. Hi ha molta gent que col·labora, que participa per fer la marxa i s'ho passa molt bé, i potser la part competitiva és la que s'ha quedat una mica així amb més fluixeta i que hem pensat, doncs mira, la podem reforçar i a veure una idea i a veure què. I potser agafar també una altra cursa de per aquí a la zona i fer alguna cosa així en comú. Vull dir que ja hem parlat amb els diferents responsables i ho veuen bé i és una idea que volem tirar endavant. Haurem d'estar pendent com evoluciona també tota aquesta idea. Sí, de moment per aquest cap de setmana. Qui es vulgui apuntar, com ho ha de fer i fins quan té temps? Com ho ha de fer? Entrant al web, buscant a qualsevol buscador, doncs, Marxa Nadalenca Olot, ja trobarà a qualsevol buscador doncs, la pàgina web i anar a l'apartat d'inscripcions i es poden inscriure fins al divendres abans de la cursa, fins allà a les 8 del vespre, es podrà inscriure tranquil·lament tant a la competitiva com a la competitiva, la que es fa corrents o la que es fa caminant. I fins i tot, si és que no es vol inscriure per internet i vol esperar el mateix dia 13, perquè la marxa tindrà lloc el dia 13, podrà venir a la mateixa plaça Catalunya a fer l'inscripció allà mateix in situ, sense cap mena de problema. Per tant, ho tenim tot ben fàcil. Sí. Oliver, Jaume, moltes gràcies per acompanyar-nos... Jordi, perdona. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a la finestra. Esperem que la marxa vagi molt i molt bé i estarem pendents això de tots aquests canvis, però això, esperem que de moment aquest any vagi molt bé. I que el temps no canvi. Que el temps acompanyi, que és important. I que podem mantenir la participació i que la gent s'ho passi bé. Perfecte. Nosaltres amb aquesta marxa nadalenca hem esgotat els darrers minuts del programa d'avui. Demà tornarem a obrir la nostra finestra per parlar d'una altra marxa. En aquest cas, una marxa a Lledoners, que es fa a peu, que organitzen des de Bianya Sobiranista amb la col·laboració d'Òmnium Cultural. També seguirem parlant de fer esport i ho farem amb una mica d'exercici per començar a cremar torrons com anàvem comentant avui. Tot això serà demà.